Bona nit. Milers de persones s'han manifestat aquest dissabte contra els lloguers abusius, l'especulació immobiliària i l'explotació turística dels pisos a Barcelona. Sota el lema «Punxem la bombolla, prou lloguers abusius», reclamen als polítics mesures urgents en l'àmbit de l'habitatge. Unes 5.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, reclamen el seu dret a l'habitatge digne durant la manifestació convocada aquest dissabte a la tarda, que ha començat als jardins de Salvador Espriu i ha baixat pel Passeig de Gràcia i la Diagonal. Punxem la bombolla, prou lloguers abusius, ha estat el lema que ha acompanyat els diferents col·lectius pel dret a l'habitatge, que denuncien els preus abusius dels lloguers a la ciutat de Barcelona, l'especulació immobiliària i també l'explotació turística dels pisos a la ciutat comtal. Els manifestants reclamen que el debat electoral que tindrà lloc durant les properes setmanes se centri en l'urgència de prendre mesures en l'àmbit de l'habitatge degut als preus abusius dels lloguers que posen en risc d'exclusió social a moltes famílies. Nos movemos en baremos de entre un 10 i un 18. Eso ya, pues ahí sí que estamos hablando de alquileres sociales, porque da igual tus ingresos. Si por desgracia estás con la prestación de 430 euros, pues te quedaría un alquiler de 40 euros. Pues vale, eso lo puedes asumir, pero ahora, en el momento que te dicen, no, alquiler social en base a la LAU son 350 euros, te quedan 50 para vivir. I la precarització ja no només es produeix als lloguers, també arriba a la propietat. Aquest és el cas de la Magnòlia, que després de 20 anys vivint en el mateix pis, ha estat informada que serà desnonada en el termini d'un mes. Tenía 20 años en mi piso y de golpe y porrazo me vinieron para decir que me van a desahuciar. Cuando yo pagaba religiosamente cada mes mi piso y para un aumento de un 70%, donde tengo hijos, tengo a mi madre y que te digan de un mes tienes para entregarnos la llave y marchar. Eso se te cae el alma, ¿por qué? Porque no, ¿a dónde vas? Entre la quarantena d'entitats que han dut a terme la protesta hi ha l'APA, el Sindicat de Llogaters o la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona. Tots ells han redactat un manifest amb 10 mesures que consideren essencials per revertir la crisi en l'habitatge, com ara més pisos socials o frenar els fons voltor. Mobilització de pisos vacíos, regulación de precios, que se les quite a las socimes y a los fondos buitres las facilidades, ¿no?, que no están pagando impuestos de sociedades y se están tienen a España como un paraíso fiscal. Y bueno, pues todo esto es lo que está produciendo que hoy Europa se ha alzado para decir no a la subida de los alquileres, pinchemos la burbuja y podamos tener una vivienda asequible. I és que aquesta protesta de Barcelona no ha estat l'única. Es tracta d'una crida a nivell europeu i s'hi han sumat fins a 36 ciutats més, com ara Londres, París o Brussel·les.